Jazzbox en diagonal, dreta, per sobre l'esquerra, esquerra, enrere, diagonal, 7, 8, creuem darrere, costat, creuem, volta mitja, mitja, estom, estom, ara vodevil amb la dreta, 2, taló, baixem jazzbox, 1, 2, 3, el punt, dret, davant, 2, 3, marcant en punta, roca enrere, esquerra, i estom, estom, puntes, dreta, baixem, esquerra, mitja volta, taló dret, a lloc, taló esquerra, a lloc, pes a l'esquerra per començar. Esquerra, 5, 6, 7 i 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, començaríem. Creuem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Al 16 temps tocaria un hook, però aquí farem un escap. D'acord? Després del jazzbox farem escap i el ball tornem a començar. Creuem darrere, costat. Creuem, mitja, mitja, que serà la setena seqüència. Abans de començar la vuitena, a la setena abans de començar la vuitena, hi haurà un bridge, d'acord? Que es tracta de fer pas dret a davant, mitja volta a l'esquerra, pas dret a davant, hold, amb l'esquerra, pas esquerra, mitja volta cap a la dreta, pas esquerra, hold. O sigui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 temps de bridge, tac. Començarem el ball ja normal. Mitja, mitja, d'acord? Comencem, creuem, dos, tres, volta, som a la mil, creuem, passa.
Finish.